Miren, en Jordi Tarragona és un advocat que, com diu ell, no ha perdut mai cap pleit, perquè no ha exercit d'advocat, això és el que diu sempre, que és un dels grans experts en tot el que està relacionat amb les empreses familiars, perquè les empreses familiars existeixen i, a més, s'han no només de conèixer, sinó que també s'han de promocionar, perquè el repte no és tant crear una empresa com que duri aquesta empresa. La passada setmana, amb l'Oriol Amat, professor de la Universitat Pompeu Fabra, Barcelona School of Management i director de l'Observatori de l'Empresa Familiar, en Jordi Tarragona i el doctor Amat, que són, per cert, companys de claustre, van fer i van organitzar una sessió en la que van parlar i molt d'aquesta realitat. Així doncs que el saludem. Senyor Tarragona, bona nit. Hola, senyor Tarragona. Sílvia, bona nit. Bona nit. Escoltin, és que tot plegat és com molt estrany, perquè clar, ja es diu Tarragona, jo també em dic Tarragona. Si ens diguéssim López, ningú s'estranyaria. I ningú sospitaria. No. És veritat o no? Exacte, no han de sospitar. Doncs no han de sospitar gens ni mica, perquè vostè és una eminència no emèrita, perquè vostè encara és molt jove, amb tot el que està relacionat amb l'empresa familiar. Sap que sempre havíem pensat nosaltres, aquí a l'equip, que empresa familiar, ja vostè em dirà que no, és sinònim d'embolic i de mals moments i de molts problemes. Empresa familiar és sinònim de repte, il·lusió i futur. És aquest el sinònim. Sí, per descomptat. Vostè que ve d'una família que sap perfectament el que és l'empresa familiar, pels famosíssims Mobles Tarragona, se'n recordaran, va néixer en el seu d'una família on l'empresa era molt important i on hi havia una, com li diria, poca diferenciació entre l'empresa i la família. No tot formava part d'un mateix tot? Bé, Mobles Tarragona es va convertir després en Expamobi, la vida dona moltes voltes, i l'empresa i la família són les dues cares de la mateixa moneda. Són dues coses diferents, segons com contradictòries, però estan unides per bo i per dolent. Això que deien vostès l'altre dia en aquesta sessió que van organitzar amb el doctor Amat, que va ser tan interessant, de que el repte no és tant crear una empresa com que duri, és la realitat, senyor Tarragona, perquè, clar, cada any es constitueixen a Catalunya unes 100.000 empreses. La dada inclou des de societats autònoms i altres, però només n'hi ha 3 que tenen més de 300 anys. Codorniu, que actualment ja no és de la família Reventós, la mateixa Reventós, que té altres negocis al sector, i les publicacions a la Badia de Montserrat, segons el registre mercantil, correcte? Correcte. D'aquestes 1.000 d'empreses que es creen en un any, el 50% moren en 9 mesos. Perquè ens fem una idea. És a dir, difícil no és que una empresa és mantindre-la. I de les empreses familiars, el 3% passen a la 4ª generació. No? Però això d'aquí és llei de vida. Igual que les persones no són maternes, les empreses tampoc ho són. Neixen, creixen, desapareixen. Què hem de fer perquè una empresa familiar duri el màxim possible? Vostès han analitzat les companyies controlades per familiars i han conclòs que només el 17% tenen un nivell alt de professionalització. Correcte, alt. I a més tinguem en compte que l'estudi està fet amb empreses predisposades a pensar en el futur, el que vol dir que la realitat del mercat segurament és inferior. Què s'ha de fer? Per un costat, que el negoci funcioni, això és el primer i el primer gran repte, que el negoci funcioni, però això no ens ha de fer oblidar que perquè l'empresa continuï, perquè passi la segona generació d'aquell emprenedor que és un 3 en 1, que dic jo, que feia de tot i que domina tot, a la segona generació aquest caràcter difícilment l'heredarà per l'ADN, per tant convé crear una estructura professional per garantir al màxim la continuïtat a l'empresa i a la família. Vostès s'han basat en les respostes de 129 empreses d'una mostra de 1.200. Vostè que és professor de la Universitat Pompeu Fabra i que és un dels especialistes més importants aquí al país sobre empreses familiars, han fet un informe de més de 65 pàgines, senyor Tarragona. Jo quan el llegia pensava, per l'amor de Déu, això sí que és professionalització, Però aquest informe també té un resum executiu de 3 pàgines. Però que està molt bé, que és el que fem servir nosaltres per fer l'entrevista. Però pensi que les altres 61 a mi m'han semblat d'una lògica aplastant i a més he pensat que injust que ningú parli del que d'alguna manera forma part de l'ADN de les empreses d'aquest país, no? Que és la família.
Vinga, si amb aquest informe o amb aquest estudi que hem procurat és buscar crear per un costat un punt de referència objectiu que serveixi per mesurar-te, per saber on està la mitja, on estàs tu, i també crear una eina que ajudi a l'empresa i a la família a prendre decisions per planificar el seu futur. Perquè, clar, s'ha de mirar més enllà del que tenim en aquests moments, no? Vostès parlen d'una professionalització entesa com el contrari de l'improvisació. És a dir, no podem improvisar, hem de saber on som, hem de saber què volem vendre, què és el que necessitem, quina és la quota de mercat, no podem anar intuint-nos, no? Han de ser flexibles, però no tindre uns objectius clars a llarg termini, i la professionalització ajuda. Jo aprofitaria per diferenciar entre dues professionalitzacions diferents, la funcional i l'estructural. La funcional, que és necessària, que és que les coses funcionin, no? El lideratge del fundador, la cultura de l'empresa, això és imprescindible perquè l'empresa continuï, però és molt difícil de mesurar, perquè és molt subjectiu, i és molt difícil de traspassar. L'estructural vol dir crear les estructures i sistemes de decisió o més objectives possibles, és més fàcil de mesurar i és necessària per facilitar la transmissió de la funcional a la següent generació. Però imagini per un moment que la següent generació no vol dedicar-se a l'empresa. Què fem aleshores? La següent generació és totalment lliure de no dedicar-se a l'empresa. Primera qüestió. No? Continuar és una opció, no una obligació. Per un costat. Després, abans de pensar en el relleu, hem de pensar si no estem traspassant una poma enveninada, no? Que a vegades el negoci que traspassem és una poma enveninada. Si jo traspasso un videoclub quan apareix Netflix, malament rai. No? Per tant, el negoci ha de ser negoci, ha de tindre futur, la següent generació ha de tindre voluntat i capacitat, i continuar no vol dir necessàriament treballar a l'empresa. Per descomptar que depèn de les mesures, de les mides. És una empresa familiar, la botiga de roba de la cantonada, és una empresa familiar Inditex, però són molt diferents. Una, o t'hi dediques personalment el dissabte per la tarda a obrir al públic i atendre, o no pots continuar. Però si l'empresa ha crescut, és possible continuar sense estar al dia a dia. Pots estar al dia a dia, pots estar a la direcció, pots estar al govern, o pots voler continuar la propietat, i vol dir voler continuar amb l'empresa i no vendre-la. Clar, no cal vendre una empresa per continuar amb ella. No, per continuar... Perdó, pots vendre l'empresa i que l'empresa continuï. Continuï, efectivament. Això és perfectament. Codorniu deixa de ser empresa familiar de la família Reventós, o Freixenet, més clarament ara, però l'empresa continua. Sí, clar, és a dir, el camí continua igual. L'empresa continua. En aquest informe tan interessant i en aquesta presentació que vam fer amb el doctor Amat, parlaven d'això que deia ara de la supervivència, no? Un repte, el 30% de les empreses arriben a la segona generació i només el 13% a la tercera. Ara parlarem d'aquest estudi que vostè ha fet amb el suport de l'Associació d'Empreses Familiars del sector del retail Comertia i la consultora The Sky Eye, però deixi'm parar-me aquí, no? És a dir, només el 13% a la tercera, perquè hi hagi un 13%, que a mi em sembla una xifra elevada, A mi sembla una xifra elevada, senyor Tarragona. Clar, és a dir, 3 generacions són 75 anys. Clar. Que algú tanqui els ulls i pensi com han canviat els negocis dels anys 50 a ara. Per això li dic que em sembla molt elevada, em sembla un guany, em sembla un èxit. És molt. Tinguem en compte, és a dir, i a més hi ha un altre plus, hi ha diferents estudis que demostren que encara que la vida d'empresa familiar sigui, diguéssim, per alguns curta, és més llarga que les empreses no familiars. O sigui, les empreses familiars viuen més que les no familiars. Bé, però amb tot aquest amalgama de triomf, perquè és un triomf sense cap mena de dubte, no només ha d'haver una visió no cortoplacista de quins són els objectius de l'empresa, com ho fem perquè econòmicament siguem estables, sinó que també ha d'haver una bona, com diuen ara la gent jove, senyor Tarragona, un bon rotllo entre els membres de la família perquè aquesta empresa vagi endavant, no? És a dir, una empresa forta necessita una família sòlida. No? Si jo tinc un negoci que funciona i la família no funciona, acabarem malament. Si la família funciona i el negoci no, la família és capaç de plantejar-se serenament si continuem,
no continuem, reformem, venem, no? És a dir, la família que funcioni, s'entengui i estigui ordenada i tingui una visió, una missió i uns valors comuns, és condició necessària perquè el negoci continuï. I si la família no funciona i el negoci funciona miraculosament, què fem, senyor Tarragona? Doncs a temps, si no som capaços de reconduir la família, una solució pot ser podar, dir la família no té per què continuar tota junta. No? Els germans s'estimen molt, però Caín va matar Abel. Els dos primers germans de la història es van matar entre ells. Van acabar fatal, no? sí. Esto no és Disney. No. I més quan hi ha diners pel mig i poder. I si no, miri, hem de mirar aquesta sèrie meravellosa, Succession, no? Bueno, sí, és una sèrie, podem comentar-la un dia tranquil·lament. Dona per fer una xerrada. Llavors, tornant, és a dir, una opció és podar. Clar, si ningú vol continuar, si ningú té vocació de continuïtat, el millor és vendre a temps. Vale? I és bo vendre quan no hi ha problemes. De tots modos, hi ha un cas molt curiós i molt proper. Els germans Font de Bonpreu Esclat van arribar als tribunals i a la premsa barallant-se entre ells i el negoci va continuar perfectament com una moto, perquè tenia una estructura molt professional. Aquí és on volia anar. I això és el que vostès van explicar en aquesta jornada, no? Al voltant del 40% d'aquestes empreses tenen un model estructural intermedi de professionalització. Algunes de les seves característiques són que incorporen la separació entre, per exemple, presidència i direcció, l'auditoria de comptes o un consell d'administració formal. Vostè, que ha assessorat a tantes empreses i assessora a tantes empreses, m'imagino que quan deu entrar a un despatx on hi ha família, vostè de seguida deu veure quin és el percal, senyor Tarragona. Vinga, permeti'm una primera correcció. Vinga. Jo no assessoro les empreses, assessoro les famílies que tenen una empresa. Sí. Que és diferent. És diferent, és veritat. Vale? Quan arribo vaig al percal, no. Quan arribo procuro no veure cap percal perquè pots tindre uns prejudicis, pots tindre una informació parcial. Per tant, quan arribes, el primer és intentar fer un diagnòstic encertat, el que vol dir escoltar les diferents versions de la realitat, que totes són certes, però des de diferent punt de vista. I a partir d'aquestes diferents visions, veure quins punts de recolzament podem tindre perquè la família faci realitat el seu projecte futur. En aquesta jornada que va ser tan interessant i que no vaig poder anar-hi, senyor Tarragona, ja em perdonarà perquè estava aquí a la ràdio. Està a la llista negra, Ja ho sé, però ja ho arreglarem, això. Francesc Julià, conseller delegat de la firma de mobles Cave Home, creada pel seu pare, va explicar alguna cosa que em va agradar molt durant l'acte de presentació de l'estudi, que una de les seves pífies més grans, atenció oïdors del de nit de Ràdio 4, va ser fitxar un superexecutiu estrella extern. És a dir, escolti'm, a veure, vostè que en sap tant d'empreses familiars, pensem en Zuckerberg, o pensem en Gates, o pensem en totes les persones que tenen aquestes superempreses a Palo Alto, no? Esclar, molts d'ells, i aquesta també és una cultura que ha arribat dels Estats Units, el que fan és fitxar un CEO estrella que té 3 màsters per Columbia, 25 per Princeton, 23 per Berkeley, i a vegades, escolti'm, aquest superexecutiu, com li va passar al senyor Julià, doncs no acaba la cosa tan bé. Vinga, i aquest cas no és únic. Jo recordo la família Pont de Borges, no? Ells diuen que van fer una errada que va ser contractar Yesemans, no? I l'IES és una institució molt bona, jo l'he fet i la recomano, vale? Però amb una empresa familiar, per descomptar que han de portar gent que porti coneixements, gent que porti habilitats, que tingui experiència, però més important o molt important és que comparteixi els valors de la família empresària. Vale? I moltes vegades hi ha el mirall, l'espejisme de pensar que algú d'una empresa multinacional que coneix molt el sector com una empresa molt gran serà la solució. I potser no ho és perquè l'estil no encaixa amb el de la família empresària. No? Per tant, això és molt important, mirar l'experiència, els coneixements, per descomptat, però sobretot els valors. Vostès han creat un indicador que ha creat també i han aconseguit establir el grau de professionalització.
4 categories d'empreses familiars. Les informals, les que estan en procés de professionalització, les que estan en un grau intermedi i les altament professionalitzades. Però amb tot això que vostès han catalogat i que és tan interessant, senyor Tarragona, avui a la reunió un dels companys de l'equip deia, clar, però és que moltes d'aquestes empreses, l'altre dia en vam parlar dels ciberatacs, no? Els atacs que arriben a les empreses, que són altes empreses, però també empreses petites, i que a vegades perden molts diners els propietaris per intentar apaivagar els efectes d'aquests ciberatacs. En vam parlar aquí al programa, no? Aquestes empreses que vostès han fet aquestes categories, com han arribat a aquesta conclusió? És molt interessant, Bueno, amb aquesta conclusió hem arribat analitzant les pràctiques. Vam analitzar 14 pràctiques, vale? I analitzant aquestes 14 pràctiques a grau de compliment, no? Van dividir d'alguna forma, no? fer amb quartiles, no? És a dir, amb quarts, no? Les que menys, les que estan en procés i les següents. Diria que, a més, una altra eina important que vam deduir d'aquest estudi és que aquests models de professionalització tenen fases. És a dir, l'empresa comença amb una fase reactiva, em vaig professionalitzar quasi amb cometes per obligació, no? Audito els comptes perquè m'obliguen moltes vegades, no sempre. Una fase després que l'empresa comença a créixer i ordena l'estructura de l'empresa, del negoci. Segurament quan ja comença la següent generació comencen a ordenar la família, no? I això és important perquè si no ordeno la família, ordenar l'empresa no és sostenible. I finalment ja comencen a professionalitzar-se de forma reactiva amb qüestions com, per exemple, formar continuadors com a propietaris responsables, valorar l'empresa, una cosa que no es fa, no? I que ajuda molt a evitar conflictes, saber determinar quan val l'empresa. Ara que estem en un moment difícil, tenint en compte que estem en una guerra recalcitrant, anormal, il·lògica i estèril com totes les guerres que es fan i es desfan, les empreses familiars, aquestes empreses que formen part d'aquestes 4 categories, podrien estar patint en aquests moments o podrien tenir raó si estan intranquil·les per la situació d'estatus quo econòmic mundial? És a dir, les empreses estan al món i, per tant, tenen les conseqüències del que passa al món. Depèn del que sigui, a una les beneficiarà com a empresa, a unes altres les perjudicarà. Dependrà del sector on estiguin, no? En aquest moment, si estan al sector de turisme i estan a Espanya, doncs segurament el conflicte, com a sector, estaven dient avui la premsa que el 50% d'augment de les reserves turístiques de Setmana Santa. Sí. No? Per tant, depèn del sector, anirà millor o pitjor. De tindre clar, diguéssim, els canvis, les crisis, serà per la guerra d'Iran, és per la Covid, és per la gran depressió de Lehman Brothers. Són cícliques i contínues. L'únic constant és el canvi. I les empreses familiars, clar que estan inquietes, preocupades, com sempre, però les empreses familiars són més resilients que les no familiars. Les empreses familiars tenen més capacitat de resistència i de sacrifici que les no familiars. Són més capaces, amb una empresa, els fons d'inversió de repent a la borsa se'n van. Per què? Perquè puja baixa. L'empresa familiar té una visió a llarg termini i és capaç de fer molts més sacrificis. Fixi's que el dia d'aquesta trobada que es va fer la setmana passada amb el doctor Amat, Oriol Amat i moltes altres persones, som en directe a Ràdio 4 amb en Jordi Tarragona, aquest especialista en empreses familiars que ha publicat, per cert, una novel·la, Los Aristegui, una família, una empresa, amb en Jordi Vilagut. Ara m'ho explicarà per acabar la conversa, aquesta novel·la que m'ha portat, narrativa per la família empresària. Hi ha alguna cosa que a mi també em va agradar d'aquell acte, i és que Núria Segura, que és la consultora de SkyEye, va dir que sovint els canvis no s'assumeixen perquè hi ha por de perdre el control i l'identitat. Perquè vostè va dir, com sempre tan clar, professionalitzar l'empresa no és un objectiu sinó un mitjà per la continuïtat, això que ens ha dit abans, no? Però la Núria parlava de control i d'identitat. És aquesta por a perdre el que fa que d'alguna manera alguna empresa pugui tenir problemes? Bé, quan una empresa comença, el fundador ho fa tot i, entre cometes, no ha de passar comptes.
mentida, perquè ha de passar comptes amb el mercat, ha de passar comptes a vegades amb el banc o amb els proveïdors, però no ha de passar comptes amb socis ni amb la família. A mesura que l'empresa creix i la família, i potser llavors apareixen socis, inclús familiars, que no estan al dia a dia del negoci, s'ha de començar a passar comptes. I què passa? Que el fundador està acostumat a no passar comptes moltes vegades i a la segona generació intenta fer el mateix, potser parlant amamat el mateix, i quan ha de començar a professionalitzar-se ha de començar a passar comptes, a explicar el que està fent, com ho fa. Això vol dir perdre, entre cometes, aparentment poder, no? Això vol dir pot afectar molt a l'ego, no? Perquè jo vull ser rei i senyor, no? Vull ser com el meu predecessor i continuar. I, clar, per exemple, crear un òrgan de govern que pensi en el futur de l'empresa i que la controli, amb la qual hi hagin independents, gent que no sigui de la família. Això és un canvi cultural que és molt fàcil de dir i molt difícil de fer. I més difícil de fer. Avui ho hem sabut, a més, a partir d'aquest acte que va fer el senyor Tarragona amb el doctor Amat, que ha tingut moltíssima transcendència a la premsa. Avui ho hem llegit a la premsa econòmica. El 60% de les empreses familiars impulsa la seva professionalització, malgrat a vegades hi ha dèficits en això que deia ara el senyor Tarragona, el govern i el control. Per acabar, Jordi, per què es dedica vostè a tot el que està relacionat amb la consultoria d'empreses? Ja sé que vostè ve d'una família d'empresaris, però per què? Perquè és fascinant. És fascinant, aprens, ajudes. Diria que és el més divertit que es pot fer amb la roba posada. Sempre tan simpàtic vostè. Escolti'm, expliqui'm això. Expliqui'm això de los Aristegui. Una família, una empresa. Escolti'm. Bé, és una novel·la amb els drets d'autor cedits a Mans Unides, que explica la trajectòria de 3 generacions familiars, amb la qual van apareixent temes de família empresària que ajuden a reflexionar. No? El seu públic objectiu és la gent relacionada amb l'empresa familiar que no treballa amb ella, que no està amb el dia a dia i que un llibre de text diria fossut, això no. En canvi, una novel·la no, és més agradable de llegir. Doncs ho saben, han d'aconseguir aquesta novel·la que a més és per un bon motiu, Mans Unides. Senyor Tarragona, moltes gràcies i felicitats per la seva trajectòria. Un plaer, bona nit a tots i moltes gràcies. Abraçada.